Aquest tipus de trobades són molt importants i interessants perquè hi hagi un vincle, una fusió entre els dos mons, que és el professional i el de l'educació. Quan hem posat de manifest les nostres necessitats com a empresa, com a despatx professional, trobem a faltar alguns tipus d'especialistes, per lo que se'ns està transmetent és que hi ha la voluntat de posar-los d'acord, no? Empresa i docent, i per tant creiem que pot haver-hi futur aquest. Cada vegada els despatxos ens omplim d'estudiants d'arquitectura però que no tenen la formació suficient com per poder dibuixar un plànol, i en canvi la formació professional això sí que ens ho podria donar. Aquesta trobada és molt necessària més que mai precisament perquè tenim una mancança d'ofici, de professió, i necessitem connectar, establir camins de connexió entre l'empresa i el món de l'educació. Hi ha un cert desconeixement per part de les empreses de que existeixen camins per connectar-se, i m'emporto targetes per intentar mobilitzar totes aquestes línies i camins i intentar aportar alguna cosa positiu des del sector, des de la patronal. M'enduc noves perspectives i maneres d'enfocar aquesta relació entre els dos mons. Veig també i m'he trobat interessos que potser com a docents desconeixíem, de sectors molt particulars, i també ens hem adonat entre tots, i també ha sigut molt interessant que també les empreses se n'adonin que al món de la formació estem intentant sempre poder estar connectats amb les empreses, però a vegades ens trobem amb un bloc per part d'elles, que és el que avui jo crec que hem anat trencant, perquè ni un té aquest bloc ni tampoc l'altre, perquè per la seva percepció també era aquesta inconnexió. Trobo que ens hem connectat.